Molt bé, doncs molt bona tarda a tothom, benvinguts, benvingudes. Ara explica una mica el Frederic com va néixer això. La iniciativa no és meva, la iniciativa és d'ell, és de la família Cabanes, del mateix Frederic i de la Núria. Hola Marta, què tal? Com estàs? Molt bé. Us explico una mica. Ara fa un parell d'anys vam fer un llibre solidari que es deia Confinats, sobre el confinament, i vam fer diferents presentacions i una d'elles es va fer aquí. I les presentacions constaven de petites entrevistes, de 10-12 minuts. Avui durarà això gairebé una hora. I en acabar, doncs, el Frederic va dir, escolta'm, això ho hem de fer, això, quan acabi la pandèmia, aquí has de venir i hem de fer entrevistes i portar gent de Sant Cugat, i bueno, ja en parlarem per això de la pandèmia. I fa un mes vam quedar, vam parlar i dit i fet, tenim aquí la primera convidada, que estic molt content doncs, que sigui la Marta. Us diré 4 coses, perquè suposo que la Marta la coneixeu força, però hi ha coses que crec que s'han de dir. La Marta Pessarrodona és poeta, és narradora, és traductora, també ha conreat l'assaig i el gènere biogràfic, ha traduït grans autores del segle XX i ha estat articulista a diversos mitjans de comunicació. Al llarg de la seva història ha estat molt premiada en vida, que jo crec que això és important, no? Premiar les persones en vida, que et queda molta vida, no. Ha tingut la Creu de Sant Jordi de la Generalitat l'any 97, el Premi Enric Prat de la Riba el 2006, el Premi Nacional de Literatura el 2011, la Medalla d'Honor de la Ciutat de Terrassa el 2013 i el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes el 2019. Però jo crec, com a mínim crec que hi ha un premi que els escriptors i escriptores crec que és el millor premi o reconeixement que poden tenir, i és que l'any 2011 es va inaugurar la Biblioteca Municipal Marta Pessarrodona, que porta el seu nom. Suposo que això t'hauria fer il·lusió. No, perquè això és molt insòlit. Generalment, bé, podries imaginar que com no hi ets... a veure, pots dir com aquest aquest micròfon? Sí? Val. I si no em senta, doncs m'ho diuen i ja ho arreglarem, no? Bé, no, moltíssim. Perquè per començar, tu has entrat avui a casa meva, hi ha una meva amiga que diu això no és una casa, és una biblioteca habitada. I la que m'agrada molt és de La Tempestat de Shakespeare, quan el Pròsper diu mi, poor man, my library was kingdom enough. O sigui, jo, pobre home, la meva biblioteca és el meu reialme, no? Vull dir que a sobre que tingués una biblioteca... Quan em va trucar, que era regidor de Cultura, el Xavier Escura, i em va dir, mira, que s'inaugurarà l'any que ve, va tardar 2 o 3 anys més, però bé, no és igual. I voldríem, si no et sap greu, i posaríem el teu nom. I vaig dir, home, per sort, tinc una educació cristiana. Senyor, jo no soc digne, ho entens? Perquè què vols dir davant d'això? Encantada. T'agrada aquesta biblioteca, t'agrada? Molt, té una vista de més. A més, la primera i actual bibliotecària és fantàstica, està dedicada a la poesia, té uns espais, quan han vingut amics meus, que també en tinc, que encara tenen mainada, diguem, no els treus d'allà, perquè està molt ben disposat pels molt petitets, no, diguem. No, m'agrada molt. Us he de dir que aquesta conversa ha començat fa una hora, quan he anat a casa d'ella a buscar-la, m'ha preparat un cafè, he vist casa seva, plena de llibres. M'has dit 10.000 o 11.000 llibres? 11.000. I ara en dec tenir 11.000, perquè jo ja tinc donats, perquè no sabia que... De tota manera, la meva biblioteca no hi podria anar, a la biblioteca que du el meu nom, Vull dir, això que sempre m'ho ha dit l'Anna Mael, la bibliotecària, no et preocupis. Hi ha els meus llibres, òbviament, vull dir, dels que soc autora. Però tots aquests llibres no hi podrien anar perquè sí que tindria capacitat, però haurien de treure d'altres coses. Vull dir que... I ja l'any 99 del segle passat ja vaig posar documents, tinc obert aquí a l'Arxiu Nacional, que jo hi havia treballat bastant abans de venir a viure aquí, i ara pràcticament soc veïna de l'arxiu, i després els llibres aniran a la biblioteca de la Pompeu Fabra, que jo també li dic la Pompeu Harvard, la universitat. Vull dir que no hi tinc cap més vinculació, sinó que em van venir darrere. Vull dir, em van venir darrere, que consti, que no he cobrat ni 5 cèntims, ni penso cobrar-los, Vull dir que em van venir darrere perquè els donés, i els he donat. Però és que cada any me'n venen a buscar, perquè hi ha més de 10.000 a casa meva, no hi caben, vull dir, ja és molt, no? I sé que són uns 10.000, no diré exacte el d'això,
perquè tinc totes les llibreries iguals. Per tant, si calcules allò 3 rengles i ho comences a multiplicar, pots saber quants llibres tens a casa. Té llibres, té fotografies, té quadres, he vist com a mínim 3 quadres de Lluís Ribes, he vist com a mínim, Bueno, com veieu, hem vingut I l'últim acompanyats. meravellós que anirà a la biblioteca amb els anys. És a dir, quan jo no hi sigui, anirà a la biblioteca, perquè és el poema meu que també està a la biblioteca, que és el poema més meu, que és un poema en prosa, que és Colom a una finestra de Barcelona. Tenia exactament els teus ulls, què volies dir-me? I ja està, el poema, no? És un poema que també podem veure a l'exterior de la Casa de Cultura, de Sant Cugat. Sí, també hi surt, també. Sí, la que va fer el de Xosa King, el mural, ara em sortia la paraula, també me l'hi va posar i jo molt contenta, és un poema que a Cambridge el vaig haver de traduir per la Baia, traducció ad hoc, no? Però és un poema que ha tingut molt èxit, sí, del meu llibre Homenatge a Walter Benjamin. Com veieu, hem vingut acompanyats, la Queta sempre acompanya a la Marta. Escolta, d'on ve això de Queta? Jo ja ho sé, però explica d'on surt això de Queta. Bé, perquè jo sempre soc partit... Bé, jo puc batejar, diguem, els meus gossos, que consti que l'anterior la va batejar el pare Batllori. Bueno, no la va batejar amb aigua i això, però va venir a casa a celebrar un sant, que venia cada any venia, mentre va ser viu, i se'n anava a última hora amb una copa de cava, vull dir, no, molt bé, era fantàstic el pare Batllori. I que per cert des de l'Ajuntament, com que es va inaugurar en un període electoral, el Batllori, jo estic encantada, perquè quan es va inaugurar, seguint encara amb la biblioteca, quan es va inaugurar aquesta de proximitat, la de Mirasol Marta Pessarrodona, la central es deia del Mil·lenari, i cap d'uns mesos la van canviar amb Gabriel Ferreter, encantada de la vida. I després, amb el temps, van inaugurar la de Volpegueres, que és Miquel Batllori, que eren força amics, molt amics, ja, vaja. I és que estic molt ben acompanyada, no? I a més, en el meu cas, està que surt de la plaça aquella, surt l'avinguda Montserrat Roig, que hi ha un monòlit i tot i tal, i era una amiga molt amiga, vull dir que estic molt bé, vull dir, ja no es pot demanar més, no? Vull dir, estic molt contenta. Jo li vaig demanar a la Marta... Perdona, no, això del nom de la Queta. No, jo fins que va ser viu el meu pare, però desgraciadament es va morir bastant, per mi, molt jove, 59 anys. Ell era el que posava els noms, la Minú, la Betty, perquè deia aquesta té d'això. Jo soc filla única i teníem 3 gossos, vull dir, un per cada un. La meva mare, que era antigossos, com que jo vaig prometre que menjaria, perquè era una nena que no menjava de petita, el meu pare va veure l'ocasió, i llavors la meva mare era una conversa, per tant era més radical que el meu pare i que jo. I teníem cada una la nostra gossa, no? Però els noms els posava el meu pare. La Minú, perquè hi va haver-hi una nena francesa, quan jo era una nena també, que, bueno, van dels diaris, que escrivia poemes, no passat a la història, com sol passar, no? I llavors el meu pare, com que ja em veia la dèria, doncs ja li va posar Minú. La Betty, perquè va dir, aquesta gosseta té un aire de tanguista, que volia dir, però... I la Marilyn, perquè es movia molt i deia, és com la Marilyn Monroe, i la Marilyn. Però bé, al morir el meu pare, jo em vaig quedar la seva, la Betty, també, junt amb la meva, que era la Minú, i després sempre els hi ha posat noms cristians, diguem, no? Per exemple, una es deia Nessa, que era com la Mont, l'altra es va dir Sally, perquè en realitat era posar-li Esther. No, Nessa era com posar-li Esther. La Sally, per què li vaig posar? No per la Sally Bowles, no sé per què, però vull dir Sally, que és un nom també. I l'altre, Mont, diminutiu de Montserrat. La meva mare es deia Montserrat. I aquesta Queta, perquè la meva àvia materna, que és l'única que vaig conèixer, perquè el meu pare es va casar ja orfe, doncs Enriqueta Queta. Perquè a més busco que puguin ser un bisíl·lab, que si no, si comences a cridar Montserrat, vine aquí, la gossa ja se n'ha anat, no? En canvi, Mont és molt monosíl·lab o bisíl·lab, no? I aquesta, doncs, Queta.
Molt bé. En aquestes converses jo el que pretenc, més enllà de parlar de la trajectòria professional de les persones, que són prou conegudes, que també en parlarem, però conèixer una mica més la persona, no? A mi m'interessa molt també la persona. Jo l'any 91 vaig començar a Ràdio Sant Cugat i aleshores hi havia un programa de ràdio d'entrevistes, bueno, un programa normal i corrent, però que la presentadora sempre feia una cosa, i era que demanava al convidat que vingués a l'estudi amb un objecte espacial, que tingués algun significat especial, no? Personalment per aquella persona, amb l'objectiu de conèixer més la persona. No? Clar, en ràdio era complicat, primer perquè no és televisió i per tant els oients no veien l'objecte, s'havia d'explicar molt bé, però més enllà d'això l'objectiu era conèixer una mica més la persona. I jo li vaig demanar a la Marta, escolta, m'has de portar un objecte personal per conèixer-te una mica millor. No n'ha portat un, no, n'ha portat 5. Crec que sí. Una és culpa perquè hi ha la culpable. Una és culpa la Marta Nadal, que és aquesta camisa, per començar. La camisa. Aquesta camisa, que és bagueta, ja. Me la va regalar, me la va fer a mida, un molt bon amic, el Federico Correa, l'arquitecte. I per exemple porta les meves inicials aquí, perquè ell se les feia fer sempre a mida, no? I em va dir, dona'm les mides, que et vull regalar una camisa com les meves. I jo encantada, no? Aquestes. I a més aquesta és de les que exigeix els botons de manx, exigeix això. I aquests botons de manx jo els hi vaig comprar en un viatge que vaig fer amb el Gabriel a París, els vaig comprar en una joieria de la Rue Rivoli, que és la crema d'això, a París. I per tant porto els d'això del meu pare. A la vegada porto les dues aliances dels meus pares, que són una mica falses, ho explicaré. Quan els meus pares es van casar l'any 40, i poca broma, no? I el meu pare, que deia que ho havia comprat amb un soldat, li va regalar un anell extraordinari a la meva mare, però que no era la de casar-se, l'aliança que es dona a l'altar, vull dir, no sé, és preciosa, És una molt bonica. Que la meva mare, que era molt discreta, gairebé li sobrava, no? Vull dir, perquè es veu molt. Però que llavors, quan jo me'n recordo quan es van comprar, quan el meu pare va portar aquestes dues aliances. I, bé, amb el meu pare em vaig quedar que la porto aquí i que al començament de la pandèmia, que ha sigut fatal, em vaig trobar que no la duia. I ja està, buscant per tot casa, que no sortíem massa i tal, res. I bueno, és que s'havia quedat sota d'un sofà que encara hi entra la catifa, saps? I que el vaig trobar, quina alegria. I ara me les poso les dues aquí per no perdre la del meu pare, que és la més gran. I després segueixo portant a damunt. Això és l'anell de comunió del Gabriel, que m'ho va regalar la seva mare un cop ja no hi era. I això és la lletra d'or també del Gabriel, que això m'ho va regalar ell. I a mi no me l'han donat mai, la lletra d'or. Em va dir, no, que ja veuràs, aquí la solapeta t'anirà molt bé, jo no la porto mai, vull dir... I bé, em sembla que tot. Ah, no, falta una cosa. A veure. Una cosa que també, que la tinc molt a la vista, no l'has vist avui a casa perquè la tinc... Home, si a casa teva, Déu-n'hi-do els objectes que hi ha. He vist moltíssimes coses, moltes. Sí. Espera't, és un tall de papers que no m'ho va regalar directament ella, sinó la seva amiga, de la Mercè Rodoreda. Però la Mercè Rodoreda era absolutament generosa. Fumava, jo fumava i fumo. I jo li donava, vull dir, quan estàvem juntes, bueno, vull dir, quan ens veiem, li donava i que fumava dels meus cigarrets. Però a la vegada següent em portava un cartó de Dunhill, que és el que fumo, no? Vull dir que era súper. I un dia em va dir, escolta'm, no t'agradaria a casa teva, al teu pis, no t'agradaria una televisió d'aquelles ben grans? Pensem que va morir el 83, per tant, situem-nos. No t'agradaria un televisor gran com el que tinc a Romanyà i tal? Sí. Bé, és que te'n faré portar una casa. Ara, esclar, aquestes coses, gros i tal, i ja està, vull dir, no la tinc. Però la seva amiga, que es va fer la casa a Romanyà, perquè ja hi vivia a Romanyà, l'amiga
que havia estat a l'exili a Venezuela i tal, la Carme Benrubia, que era fantàstica, i ella es va fer una casa, es va comprar el terreny i es va fer la casa al costat a Romanyà, que encara jo hi he filmat recentment amb el Jordi Lara. Doncs ella em va regalar aquest tallapapers. Aquest animalet... És de butxaca, és? Sí, és de butxaca, sí. Aquí hi havia com una cosa vermelleta, una pedreta, que amb el temps ha caigut, però que, bueno, que em recorda sempre ella. I també una càmera d'aquelles amb timer, petiteta, que vaig perdre en un taxi a Madrid. I que no la vaig trobar. En fi, vull dir, però em serveix per explicar lo generosa que era, en tots els sentits, no sols amb l'econòmic, i que havia passat gana, però realment, fins que no s'estableixen, vull dir, el l'exili molt dur i tal. Bé, i aquests dies, ja t'ho he dit, estic molt altra vegada sobre la Rodoreda, perquè estic corregint les proves de la tercera edició de la biografia que jo vaig publicar el 2006, em sembla. I ara sortirà a principi cap al juny la tercera edició. Que no l'he canviat gens, però esclar, l'he hagut de mirar molt. La bibliografia sí que l'he canviat tota perquè han sortit moltes més coses i tal. I bé, bueno, tot això porta molta feina, no? Però bé, amb molt de gust. Bueno, a casa seva he observat algunes coses, a mi m'agrada molt observar, però hi havia un piano, evidentment, el piano es veu ràpidament, per tant entenc que havies tocat el piano o La van meva intentar... mare volia que toqués el piano. No se'n va sortir? No estic dotada. M'han fet fora de 3 cors. És dramàtica la meva carrera musical, però m'agrada molt la música, això a part, Però ja et dic, a Terrassa, jo vaig néixer a Terrassa i vaig estar empadronada fins que vaig venir aquí, tot i que des del 69 tenia pis a Barcelona, però vull dir, vaig tancar la casa de Terrassa el 99 quan vaig venir aquí. I en general la gent el que feia, si no tenien piano a casa, en llogaven. Hi havia el pare del trompetista aquest de jazz tan bo, el Ferraz, que llogava pianos i els portava a casa i tal. Però el meu pare, ni corto ni perezoso, que es diu, amb una cosina germana de la meva mare, que se li havia mort la germana gran, que era pianista de cinema mut, això m'agrada molt, aquesta història, de Lleida, doncs li va comprar. I abans de saber si jo tocaria el piano, ja tenia piano a casa. I que per cert que podia escriure un llibre d'excuses per no estudiar el piano. Una d'elles era que el meu pare estava de viatge i m'havia caigut el llibre per estudiar, m'havia caigut darrere, i la meva mare i jo no teníem prou força per moure el piano. Aquesta la recordo, no? Vull dir, però bé, de tota manera m'agrada aquesta educació, diguem, musical que em van donar, perquè jo, per exemple, una partitura la puc llegir, i ja és alguna cosa, no? Oh, i tant. Ja és alguna cosa. I per acabar amb els temes així, objectes personals, jo he descobert uns pals de golf i unes boles de golf. Sí. A mi una mica de pols, no sé si fa Segurament. temps que no toques els pals de golf. Home, m'han deixat sense camp. No, és que Ho sabíeu que jugava a golf, la Marta Pessaluda? Sí. Escolta'm, és que jo vaig venir aquí a Sant Cugat pel golf. Vull dir, el que em va donar idea de que volia venir a viure definitivament aquí a Sant Cugat, perquè òbviament als 4 anys amb el Gabriel hi vaig mig viure, però va viure més ell al meu pis de Barcelona que no pas jo aquí a Sant Cugat. Vull dir, aquesta és la veritat. I va haver un Sant Cugat totalment diferent, no?, del 68 al 72, imagina't. Però llavors, a veure, a Nottingham, on vaig viure 2 anys, que estava a la Universitat de Nottingham, de lectora, un dia els col·legues, que vull dir, ens vam avenir molt amb els col·legues del departament, jo estava al departament d'Espanyol, òbviament, va dir, vine amb nosaltres, anem a jugar a golf. Oh, no, jo no he jugat. No, home, però et prens alguna cosa mentre fem 9 forats, o bueno, no, i ho veuràs. I bueno, arribem al camp de golf, i paguen el fi, i entrem, i juguen, i em va semblar fantàstic. I a més, com que jo sempre he fet esport, encara em faria ara si tingués el Sant Joan obert. Doncs... Havies fet tenis, no? Sí, també estava federada. He estat federada de bàsquet, de tenis. Ah, i el que és més important, és que soc de Terrassa.
Hockey herba. Caram. Que jo li dic hockey, no, hoquei. Això hoquei em sona tontet. Vull dir, no, ni hockey herba. Ja està bé. Que et diré que com a joc d'equip prefereixo molt més el... i amb l'Institut Maragall vaig jugar a handball. O sigui, sempre he jugat. Esportista. Suposo que és perquè una revisió mèdica, quan ja estudiava al Maragall, que tenia 13 anys, quan vaig començar a estudiar ja a Barcelona, una revisió mèdica que era una dona, cosa que era molt estrany, una metgessa. Vull dir, ara hi ha metgesses per donar i per vendre, però era notable quan hi era una metgessa, una senyora molt agradable i tal. I em va dir, nena, tu tens un cor de pulsació lenta, tens un cor d'atleta. I això suposo perquè no hi havia tradició a la meva família de ser grans esportistes. Em sembla que el màxim que havia arribat el meu pare és anar amb bicicleta. Vull dir, la meva mare no sabia ni el que era Bueno, no sabia, vull dir que no. Sí, era molt bona nedadora, sí, això sí. Però vull dir, sempre he jugat a una cosa o altra. I ja et dic, vaig estar federada de bàsquet per l'Èpic de Terrassa, de hockey amb el Terrassa. El que passa que, per exemple, el hockey no era esport universitari. I ho vaig haver de deixar, que jo hagués continuat amb el hockey molt més del que vaig jugar. Però no entrava com a esport que convalidés la gimnàstica que t'exigien a la carrera. Perquè hi eren, els campionats de hockey precisament eren quan hi havia els exàmens. O sigui que no hi podia anar, per tant ho vaig haver de deixar. Però amb sentiment, perquè el vaig trobar... I els esports que dius una cosa a la mà m'agraden en conjunt. I llavors, doncs, quan es va dir que s'obria aquest camp públic, que ho va inaugurar el president de la Generalitat, vaig dir, bueno, doncs era el moment d'això. Em vaig treure el fill, hi vaig anar amb uns cosins que ja vivien aquí a Sant Cugat, i bueno, doncs vaig pensar que potser m'agradaria viure aquí. O sigui que el que em va portar bàsicament va ser el golf. El golf. Aquest és el titular, molt bé. Sí. Escolta'm, has fet 80 anys, de fet, s'està celebrant i se celebra per tot el territori. Ha sigut molt secret, Ha sigut molt secret. Sí, homenatges arreu, ho sap tothom, que l'ha matat fet 80 anys. No sé per què no ho van fer quan en tenia 18, no? Però esperem. Com has dit abans, ella va néixer a Terrassa, però tu has viscut a molts llocs. Has viscut a Barcelona, a Nottingham, a Berlín, a Mirasol, Sant Cugat, no sé si algun lloc més que em deixi. No, bueno, a França hi he estat bastant. Jo als 15 anys vaig passar l'estiu a França, fent intercanvi amb una pen pal, i a més, si no hagués mort el meu pare, jo pensava estar-me més a Anglaterra i després d'Anglaterra anar-me als Estats Units un parell o 3 anys o 4, els que fossin. O sigui, crec que ho necessitem. Vull dir que a mi m'ha anat molt bé. Però ja et quedes a Sant Cugat, ja és definitiu? Sí, bueno, tinc un problema, vull dir, el 74 quan vaig tornar, i que vaig tornar perquè es moria el meu pare, llavors jo sempre havia tingut gossa, els últims temps, els 2 primers van ser gossos, però després sempre van ser, com vam començar amb una gossa, hi ha gosses sempre. Però, per exemple, els 2 cursos que vaig viure a Nottingham, doncs òbviament la meva gossa estava amb els meus pares, a Terrassa, vull dir que no d'això. I diguem, eren meus, però també eren de la família, no sé. Però llavors al tornar, al morir-se la meva, i l'Ester Tusquets, que ja eren amigues, i que era més gran que jo, em va regalar la Nessa. I vaig veure que ja no podia anar a viure a Anglaterra, perquè hi ha una quarantena, encara ara existeix, de 9 mesos, que pots anar a buscar la gosseta allà... i que a més et fan pagar per tenir-te-la a sobre. O sigui, aquí ja se m'ha limitat, no? I no m'importa. També vaig poc al cine, bueno, ara no hi anem massa ningú, però a Barcelona mateix, que jo dius, home, me'n podria anar a la sessió de les 4, al Verdi, o què sé, o d'això. Ostres, però la Sally o la Nessa... tantes hores soles, vull dir, jo me l'enduc a tot arreu perquè així sé que surt també, vull dir, m'ha canviat, però bueno, podia anar a viure a Berlín, que hi he viscut 2 vegades, que allà pots anar amb el gos i no hi ha quarantena mentre tinguin el passaport i aquestes coses, vull dir que als Estats Units també hi pots anar amb gos, vull dir,
no hi ha cap problema. O sigui que pots anar a molts llocs, no? Aquí, a Cal Jarrer, també. Sí, Cal Jarrer també, sí. Vull dir, tant la Mont com aquesta, em sembla que tenen apamats Sant Cugat, perquè aquesta ha estat a l'escola de música, ha estat al bar d'això, com es diu, bueno, tenim el teatre, diguem, de l'auditori, que d'on sortia de l'auditori, no sé què li falta. I ha estat en alguna església també, perquè hi ha capellans que te la volen, saps? Escolta'm, la Marta Pessarrodona és indubtablement una donassa amb una gran trajectòria i a més una dona interessada per les dones. Ahir mateix a Sant Cugat, al Siglo, a Mercantil, va haver-hi un homenatge a la Carmen Rojo, que en el seu dia va ser una gran emprenedora, perquè crec que van ser fa uns 57 o 58 anys que es va obrir el Mesón, aquí a la plaça Octàvia, i ella va ser l'ànima durant molts i molts anys. Tu, de fet, ahir vas participar d'aquest homenatge. Què recordes de la Carmen Rojo? Bé, jo, allí que va estar molt bé tot, vaja, a mi em va agradar molt tot l'acte, no? Però jo quan més la vaig tractar és quan jo ja estava amb el Gabriel. Però en canvi jo al Mesón ja hi havia anat abans. O sigui, a veure, els caps de setmana a Terrassa, per exemple, el diumenge, què fem quan ja, diguem, la meva banda, ja teníem cotxe, jo ja tenia cotxe, vull dir, perquè als 18 anys ja en vaig tenir. Ara és lo normal. Però als 14 ja conduïes. Sí. A algun lloc ho he llegit, sí, això. Sí, a la Ràpita, el que ara es diu la Ràpita. La Guàrdia Civil em coneixia. I em deixaven, Això és el que sou tu. Sí, em deixaven, sí, em deixaven. Però deien, sí, mira la nena aquesta, saps què passi? Sí. Tornem. M'agrada molt. És l'únic, confesso, és per l'únic que em sap greu els anys. Perquè ara, per exemple, jo mateixa m'he posat no conduir de nit. I a més ara, el Lluís Ribas, que està per aquí, m'estic acostumant a això de fer de Miss Daisy. Tu m'has vingut a buscar, algú em tornarà, vull dir... Doncs mira, no està malament, vull dir, no... És que crec que t'has de situar, vull dir, per més que estiguis, segur que no tinc els reflexos que tenia, ara hi veig molt bé, perquè aquest estiu m'he operat, però potser no hi veig com hi veia als 30 anys, no? I per això em sap molt greu, perquè jo he fet veritables allò. Estrenar un cotxe anant a aquella península de Dinamarca, a Aalborg, aquella península que es junta amb Alemanya, perquè acabava d'estrenar un cotxe i havia d'anar a un congrés. I vaig dir, què passa si vinc un cotxe? Diu, és igual, en comptes d'enviar-te el bitllet, et pagarem el quilometratge. Doncs vaig agafar el cotxe i me n'hi vaig anar. De Nottingham anava i venia amb cotxe, excepte un trimestre que tampoc vam tenir gasolina i que hi havia perill de que et quedessis allà sense ni d'això, però vaig estar. I a més ja ho tenia com molt d'això. Per exemple, sortir de casa a les 10 i estar sopant a París. Vull dir, no sé, vull dir, m'agrada molt. No he fet animalades amb el cotxe, però... Això és important. Però m'agrada molt el cotxe. I que consti que fa anys, això també m'ho va dir ja m'ho va dir, que era molt més gran, òbviament, que jo. Però m'ho va dir que ell tenia que varen 70 i pico i ja no conduïa. I em va dir l'Aranguren. Em va dir que li seria moltíssim greu, que el cotxe l'entusiasmava i que li seria greu haver de plegar. I a mi em sap greu, jo encara pensaria quin cotxe vull nou i coses d'aquestes vist que de seguida dic, quin mini, que d'això si en vaig tenir un, etcètera. Vull dir que no sóc una boja dels cotxes, però sí, m'agrada i em fa ràbia que s'hagi limitat això. Però... Parlàvem ara de dones. Tu, com a dona, t'has trobat moltes traves pel fet de ser dona en la teva trajectòria? O no ha sigut cap impediment per fer tot el que has necessitat? No, naturalment. M'he trobat amb les traves que es troba tota dona, almenys de la meva edat. No la meva edat ara, de la meva edat durant tota la vida. No sé, vull dir que... I a vegades, fins i tot, hi ha malentesos. Per exemple, un home no gens machista, jo prefereixo dir machisme, o sigui, catalanitzat, un mix. Perquè això del machisme, o que el català és masclisme, ja ho sé, ve del Hemingway, del macho style anglès, vull dir. I per tant jo, machisme, no? I això va ser un intercanvi
de columnes amb la Maria Aurèlia Capmany, que era amiga, per altra part, de que no, de masclisme i el machisme. I dir, bueno, ja ens vam, diguem, barallar d'aquesta manera. Però això ho deia per si m'hi he trobat traves, sí, totes. Però hi ha vegades que fins i tot homes no machistes, jo Gabriel no ho era, cometen errors per d'altres raons. Per exemple, quan va començar la nostra relació parlava de l'Ivonne Barral, la dona del Carlos Barral. Que també, Carlos, perquè em signava Carlos, no Carles, Carlos. Bé, del Carlos Barral. I al final dic, escolta'm, però com es diu la Ivonne? Perquè eren molt amics ells dos. I diu, Hortet. Diu, per què? No, diu, perquè així és com francesa, com anglesa. Com que les angleses franceses, vull dir, la Virginia Woolf no es deia Virginia Woolf, es deia Virginia Steven. Sempre posen els anglesos allò, nascuda, tal d'això. I ells, el grup seu, el seu Bloomsbury, els deien, la dona d'un era jo devia ser la Marta Ferreter, jo què sé, però llavors ja era, el grup ja estava molt dispers, això no va passar. Però jo sí que amb la Ivonne dic, però com es diu? Vull dir, no, i ho feien no per, sinó que era, és que jo encara també el tinc, tot l'estranger em sembla millor. Després puc ser crítica, però vull dir, home, el franquisme va ser el franquisme i estava molt millor el nord-enllà, comprens? I quan jo penso en el nord-enllà, per mi és Anglaterra, no? Ja salto de França, saps? Ja cap a Anglaterra i si convé cap a Suècia, no? Vull dir que... Però aquestes coses pesen sempre, no? La Marta, quan veieu, parla sovint del Gabriel, parla sovint, sí. Com sabeu, aquest any se celebra el centenari... Vaig passar 25 anys sense parlar-ne, o sigui que... I ara em penedeixo de no haver-me donat més temps, de dir 75, no en parlaré fins de 75, perquè vaig allò grogui. Però bueno, estic molt contenta de tot el que s'està fent. Sí, el centenari del naixement, ell va néixer a Reus, però va viure aquí a Sant Cugat durant molts anys, també era un habitual del Mesón, i en fa 50 doncs, que va perdre la vida, que es va treure la vida, sí. I com dius vas estar 25 anys sense parlar d'ell. No, clar. És comprensible, ell era més de la generació dels meus pares que de la meva. Portàvem 20 anys, pràcticament. I jo no volia fer-me un nom, vull dir, ens vam conèixer perquè jo ja escrivia poesia, però era desconeguda. I ell ja havia publicat el de Nuques Pueris, el Menja't una cama, i acabava de publicar el Teoria dels cossos. Els 3 llibres, que en definitiva només en va escriure 3. Perquè després el que s'ha fet de les dones i els dies és els 3 més algun poema escadusser d'això. I és una carrera brillantíssima, no? Però vull dir, ell ja era una mica conegut. A part era una persona que no passava gens desapercebuda. Vull dir, era més alt que la gent, que els altres. Ara també, tothom és més alt, no? Però llavors ell era molt alt, tenia 40 anys, però el cabell el tenia d'un blanc molt bonic. I vaja, que es veia molt, no? Vull dir, i jo fins i tot no havia volgut anar a llocs amb ell, perquè no volia que em veiessin amb ell. Jo estava encantada d'estar amb ell, però no volia que fer-me una carrera a la seva ombra. Però ara, doncs ja, per bé o per mal, una carrereta més o menys l'he fet. Està clar que sí. Que ja puc parlar. Escolta, ara ho dèiem, no? Que va marxar fa 50 anys. Sí. Com et vas quedar? Ja sé que ha passat molt de temps, però va marxar sense acomiadar-se, sense cap nota, sense res. Perquè no era de dramatúrgia fàcil. No. Ell tenia sempre molt complex que m'estava frenant. Cosa que no és que li diguis jo, ni molt menys. Estava encantada, vull dir que no. Però no, és que tu te'n voldries anar i esclar, no sé què, no sé quantos. Vull dir que no... Home, em vaig quedar, tu diràs com em vaig quedar. Però... me'n vaig anar immediatament a Anglaterra i bé, va ser la salvació. Ja havia anat a Anglaterra, però adoro Anglaterra. Vas estar un parell d'anys? Sí,
Sí, perquè un cop estava allà, sense bitllet de retorn, em van dir si volia ser lectora de la Universitat de Nottingham. Ens vam fer amb el Salvador Oliva, era el lector, però acabava de casar-se i tenia una criatura que l'esperaven al setembre, i va anar a veure els pares a Banyoles, i s'estava creant la Universitat de Girona, i li van dir, sí, et contractarem, però ara. I va dir, home, no, deixeu-me que feia el curs que ve, i... Ah, no, o ara o mai. O et quedes, vull dir, a l'octubre et tenim aquí o mai. Llavors, desesperat, ja em va enviar una postal des de Banyoles, Marta, telefona'm a tal hora, vull dir, quan jo arribi a Nottingham i tal, perquè la seva dona no hi havia anat, perquè va parir aquell setembre. I bueno, ens vam fer un favor mutu, evidentment, però jo estava disposada a fer de tot. Vull dir, podem fer de tot. Amb honradesa, no es pensi. M'he dit que quan dius fer de tot, no d'això. Però me'n recordo que em van oferir, i era bastant atractiu, treballar en un pub de Carnaby Street. Imagina't el Carnaby Street de l'any 72, no? I no et pensis, vull dir, potser ho hagués acceptat, vull dir, no sé, estava... I a més és que tenia uns pares al darrere que em van dir que fes el que em tingués la gana, que ells m'ajudarien. O sigui que... Jo he tingut molta sort d'entrada a la vida, amb els meus pares, no? Vull dir que he sigut afortunada. Tot, i d'alta baix com va ser la desaparició de Gabriel, no? Però em considero una persona afortunada. Escolta'm, dèiem que ara se celebra el centenari del naixement, sí. Avui ens acompanyen representants de l'associació Gabriel Ferreter, també, que suposo que coneixes perfectament. Sí. Ara anem a fer un pas al futur i anem a celebrar el centenari del naixement de la Marta Pessarrodona. Quin acte t'agradaria que es fes en aquest centenari? Primer de tot que estiguis viu, això d'entrada, no? Però... Home, no sé... Què t'agradaria que féssim? No ho sé, és que en definitiva ja ho hem fet. Hi ha una biblioteca que porta el meu nom, en un lloc tan esplèndid com és aquesta plaça, a costat hi ha tota una paret que sóc jo, vull dir, què vols que demani més? Vull dir, jo a vegades penso que potser sóc una persona fins i tot odiada aquí a Sant Cugat, perquè m'emprenyaria molt, que vull dir, potser veure-ho d'un altre, no? Vull dir, no ho sé, però no m'imagino res. A més, els temps canvien, vull dir, vés a saber el que voldrà una persona d'aquí 20 anys, vull dir, no ho sé. Jo no perdo temps pensant, és que els joves ara fan això, no, m'importa un bledo. Jo faig el que em ve de gust, i puc fer, que també això sempre és, no faig el que em dóna la gana, però tothom tenim unes limitacions que ens imposa la vida, entre d'altres econòmiques, que a vegades has de fer coses que no te n'empenedeixes però que faries unes altres, no? Vull dir que no soc tan esperit tan lliure que em pugui permetre d'això. Però no sé, jo ja crec que en vida ja he tingut... Ja ho tens. Tinc moltes coses, sí. Perfecte. Sempre tinc amics estupendos, amigues estupendes, tinc una família, diguem. O sigui, família biològica en tinc molt poca, però tinc una família que està molt bé, i que hi confio i que mai m'han defraudat. Escolta, ara quan veníem en cotxe recordàvem que el 5 de març del 2020 ens vam veure a Barcelona perquè vas prologar un llibre de l'Antoni Gelong i faltaven, 10 dies per entrar en confinament estricte. Ja et vaig dir no, per tot res, perquè ja es començava a dir, no et donaré cap petó. És que es començava a dir, però érem com 100 persones, com no ho vam agafar també aquest dia, perquè bueno, era el museu de la ciutat, però és que érem molta gent, més de 5 persones. Ja com no ho vam agafar aquest dia, però és que jo, a més, l'endemà estava a l'Ateneu, en una sala més baixa, em sembla, el sostre que això, presentant amb la Magda Uranic, presentant un llibre de la Marta... Bueno, no, que hi col·laborava la Marta Nadal, que està aquí. Era sobre la traducció... Sí. De la Maria Aurèlia, no? Sí, lo de l'Aurèlia, que van fer els de Girona, aquells dels pensadors catalans, o no sé com es diu, que és una col·lecció que està... El congrés que va fer la Universitat de Girona. Sí,
Sí, sí. Pols i tries. Sí, bueno, sí, però és una sèrie. Jo, per exemple, he col·laborat també amb la Frederica Montseny, etc. I ho presentava, ens van demanar de presentar-ho a la Magda, que ens coneixíem i som amigues, i etc. I jo. I era una sala plena de gent, Marta, que estava plena de gent. I el sostre, així. I després sobre anem a fer un pica-pica, i la Magda i jo sempre li dic que em va salvar el tabac, perquè ella no fuma, però jo vaig sortir a fumar. Dic, mira, em va salvar jo. Perquè ella l'endemà entrava d'urgències, i quan la van dur a casa, era allò que li havien de deixar el menjar a la porta i no podien ni obrir la porta de l'habitació. I quan ens vam veure un dia que anàvem amb la Carolina, que ens vam trobar al Palau de la Música, diu, és que vaig patir tant per tu, perquè és que era... Lo normal és que jo ho hagués enganxat. Però mira, veia... Salvada. Escolta, de fingers. Tu creus que com a societat hem après alguna cosa de tot plegat, de tot el que hem viscut aquests 2 anys? O estem allà on estàvem? Jo em temo que sí, no ho sé. No sé, és que jo aquests diagnòstics d'estem en la societat, jo voldria haver après alguna cosa. I bueno, si ho hem après entre tots, doncs és magnífic. Jo recordo que molt al començament, jo estic subscrit al Times de Londres, m'agrada molt, i al començament hi va haver-hi una persona, un col·laborador, bueno, un des del diari que va dir serem millors després. Jo voldria, però difícilment em sembla que serem millors, no? Vull dir, no sé què hem après, jo, per exemple, sí, jo no tinc mala relació amb els veïns de dalt, però després la pandèmia ens ha unit molt, doncs això està bé. I no sé, vull dir, hi ha coses positives, sempre dintre de lo negatiu. Jo vaig passar 3 mesos a l'Hospital de la Vall d'Hebron, que mai triaria que em hagués passat allò, però ho recordo bé. Fins i tot vaig escriure 2 poemes i ho recordo bé perquè... Però ara sí que em fa terror. Això de que no es pot tenir visita, o està molt restringit les visites, però esclar, jo ho vaig passar bé perquè molta gent ni es va enterar que vaig passar aquests 3 mesos allà, perquè en aquell moment escrivia columnes, doncs les vaig escriure. Sí, vaig tenir molt d'això, d'anar amb el bàcul amunt i avall per no perdre musculatura, diguem, i coses d'aquestes, però, i a més és que els 30 metges que devia veure, tots amables, simpàtics, competents. Les infermeres, ni una de borde. Em guardaven les delicatessen que em portaven, m'ho guardaven a la seva nevera. Vull dir, una sensació, i la sensació de que tenim una sanitat extraordinària. Vull dir, això sí que em sembla que no hem de tenir cap dubte. Podem posar-hi pegues, però atenció, vull dir que tenim sort, perquè jo a Anglaterra em vaig treure els casellats del seny, que abans no es feia encara aquí, perquè em van dir, va, té un de malament, però tots tindran, això potser és quiròfan i avall. I vaig fer servir el National Health, i què més voldrien, saps? Què més voldrien que tenir la sanitat que tenim nosaltres? Vull dir que tot... Vull dir, tot té... I jo crec que sí que alguna cosa haurem après i vull pensar-ho, perquè vull ser optimista, esclar. Hem de ser optimistes. Sí. Escolta'm, el novembre de l'any passat, concretament el dia 10 a Barcelona, vas presentar el llibre que tens a les teves mans, que és la recopilació, l'obra completa. De poètica, només. Sí, del 65 al 2021. Després es va presentar aquí a Sant Cugat. Bueno, i arreu del territori. Jo també et vaig demanar que triessis 3 poemes per llegir. Molt bé. I a veure si pots donar lectura. Bueno, bé, tot i que està a la biblioteca, jo voldria llegir el que considero... Que, per cert, aquesta obra... Primer vaig dir que no volia. Sempre els he dit que són uns mausoleus, aquest tipus de llibres, però són molt pràctics, perquè ara mateix, doncs mira, saps? Busco l'índex i ja està, i ho tinc tot aquí. Vinga, dama coneguda, que per cert, s'ha de fer que es vegi una mica més, perquè serà com una mica que no es llegeix prou bé a la biblioteca aquesta de Mirasol. Vinga, dama coneguda, 252.
Aneu pensant alguna pregunta, si la teniu, perquè després de abans faci que lectura... comenci, potser, abans que comenci, si volen O ara, fer teniu alguna... O després, no? Després. Fem la Després? lectura, sí. Vale. Doncs aquesta aquí jo considero que és la meva millor poesia, que m'agrada molt. 2, 5, 3... Què passa? Tanta propaganda de que anava tan bé, doncs ja no va tan bé, això. Vinga, dama coneguda, vinga, dama coneguda. 211. 211. 211. Ja està. No, 10, 11. És un poema que em va costar molt. Em sembla com uns 7 anys, Sí. A partir, és un in memoriam, Amàlia Soler, que era la mare del Gabriel, i em va costar ben bé uns 6 o 7 anys. I aquest tan curt que tu has vist al quadre meravellós que m'ha fet el Glen Rivers, de tenir exactament, Colom a una finestra a Barcelona, tenir exactament els teus ulls que volies dir-me, aquest potser vaig tardar 10 anys, Però no es tracta de que 8 hores al dia estés amb el teclat, allò, però que no,